Molt bé. I anem a les dues últimes, que potser són una mica més breus. Alguna cosa sobre cap on va els sistemes de pagament. Hi ha una paraula aquí clau, que és la paraula targeta, on el que es pot fer és pràcticament tot. És a dir, que ja hem arribat a un punt en el qual es poden fer múltiples ofertes de targetes que fan qualsevol tipus de cosa. Anem a buscar algunes idees. Primer, tota la idea de la visa prepagament, és a dir, prepagada, és una visa que en realitat té un número, una quantitat determinada de diners que es poden utilitzar. Això s'està fent servir molt a nivell d'empresa, és a dir, per control de gastos i també perquè hi hagi més gent que ho pugui utilitzar. Després, la idea de targetes de centres comercials que es pot utilitzar només en totes les botigues d'aquell centre comercial. Això es podria, per exemple, pensar a nivell d'un carrer comercial, és a dir, una targeta de crèdit que pots utilitzar amb avantatge especial en totes les botigues d'una determinada zona, per què no d'una ciutat, una targeta de ciutat. Aquesta és molt interessant, és el fenomen juvenil, el fenomen dels joves que tenen cada vegada més capacitat adquisitiva. És un sistema en el qual el jove pot comprar online, però la compra no és ferma fins que el pare no diu que sí, el pare o la mare diu que sí. És a dir, que el pare rep un missatge que ha de certificar, ha de dir que sí. Una mena de ells compren i tu pagues i dius en el moment de coaproves, no? La paraula de coaproves. Un altre cas és aquest d'aquí, que és una targeta recarregable a distància. O sigui, és per joves, tenen una targeta de crèdit, es poden trobar en una emergència, estan en una altra ciutat, necessiten diners, tu la carregues a distància com una targeta de telèfon, de prepagament, i als 10 minuts ja tenen activats, és a dir, que poden utilitzar-los. I deia que ve del món de la telefonia amb targetes de crèdit. El CERS està fent una cosa molt curiosa i és ajudar-te a limitar-te la despesa. O sigui, és una targeta de crèdit que serveix per Nadal, però que has de carregar abans, o sigui, fins on tens una determinada data, poses els diners físicament, els bloqueges en aquella targeta, és els diners que pots utilitzar com a màxim i té un avantatge és que donen el 3% per sobre de despesa. Esclar, que si això em sembla que acaba a finals d'octubre, si no recordo malament, la idea és d'octubre a desembre tens un 3% que no hi ha cap banc que t'ho doni en aquests moments. És a dir, tens una mena d'interès, el de fet que has marcat, has reservat prèviament uns diners per fer les compres en aquest centre comercial. Tota la idea de targetes també eco, és a dir, que estan fabricades d'un determinat tipus de material ecològic. Curiosíssim, apareix de nou la compra a terminis, el que en anglès es diu layaway, i la idea és tu vas posant els diners a un lloc i quan tens tota la quantitat et donen el producte. És a dir, la idea és tot el contrari que han fet fins ara, que és crèdit. O sigui, t'ho dono i després ja m'ho pagaràs, o no? Ho vas pagant a terminis i quan ho has pagat t'ho dono. Una idea doncs, per gent que vol autocontrolar-se, o sigui, que vol tenir clar que quan té el producte és que realment no s'ha de preocupar per ell, ja l'ha pagat. Tot el tema de pagaments segurs a internet, la gent té la percepció que això no és així perquè apareixen moltes notícies sobre mal ús d'això. La veritat és que el pagament a internet és molt segur, sobretot amb eines com PayPal, que ja està a tot el món, és un sistema molt segur de pagament que s'utilitza en grans llocs com eBay. A Espanya ja hi ha botigues, per exemple com Privalia o Zara Home, en què es poden utilitzar. És un sistema que és el bàsic, com dic, utilitzat a eBay. La gent, jo crec que aquí s'hauria de fer una campanya perquè la gent sigui més conscient de que és un sistema que no utilitza la targeta de crèdit, o sigui, les teves dades de targeta de crèdit no apareixen en cap moment i fa la transacció molt més segura. Després, l'utilització de CMS per micropagament, per petites quantitats. Nosaltres ho estem experimentant amb la nostra revista, o sigui, la idea és que la revista és visible, però si te la vols baixar en PDF només ho pots fer a través d'un SMS que val €1,5. Això és extraordinàriament senzill de fer, hi ha diverses empreses a Catalunya que ho fan i creiem que és una cosa que es pot anar experimentant. Per exemple, receptes de cuina, vendre receptes de cuina a una petita quantitat amb un sistema tan senzill i segur com és el telèfon mòbil. Però potser la revolució més important que ve en el tema dels pagaments és el que es diu NFC, és la utilització del mòbil com a eina de pagament. És a dir, que tens algun tipus de software carregat al telèfon i que quan l'aproximes a un determinat lector executes un pagament. Això està evolucionant, hi ha algunes aplicacions en funcionament, per exemple podries anar als pàrquings del carrer i en comptes de pagar amb monedes pagar directament amb el telèfon mòbil, hi ha màquines de vending amb què s'està experimentant, hi ha tota una revolució d'aquesta empresa que fa qualsevol cosa que pugueu imaginar que es pugui fer amb un mòbil en termes de pagament, ells ho fan i de forma totalment segura. El mòbil, per tant, es converteix en una cartera i acabo amb dos exemples molt curiosos. Això és una aplicació
per l'iPhone, que es diu Square, que és aquest petit gadget que poses en el mòbil i que és un lector de targetes. O sigui, jo puc ser un venedor ambulant, puc estar a un carrer venent castanyes, pot ser una castanyera, la persona que ve no té diners però pot pagar si jo tinc l'iPhone amb aquesta aplicació. Si la castanyera té això, passa la targeta de crèdit, signes amb el dit i llavors es converteix en una transacció. O sigui, per mi, qualsevol cosa que puguem imaginar està feta. O aquesta altra que és Starbucks té un projecte en la realitat en el qual tens el telèfon mòbil, és el sistema en el que pagues Starbucks i amb això tens un petit descompte. Per tant, la conclusió seria el telèfon mòbil com a sistema de pagament.